Thank you, Gerard, for the presentation. En l'estand de la Diputació de Barcelona, dins l'Smart City Expo World Congress 2018, que s'ha celebrat a la Fira de Barcelona, a l'Hospitalet de Llobregat, s'ha explicat la plataforma urbana Sentilo i l'ús que en fan els municipis de la demarcació. Es tracta d'una plataforma de sensors desenvolupada per Barcelona amb software lliure. Més d'una vintena de ciutats interconnecten els sensors que van desplegant i poden llegir i penjar en temps real informació sobre la previsió del temps, saber la qualitat de l'aigua dels parcs naturals o consultar la biblioteca més gran de l'Estat, per exemple. El responsable de l'Smart Region de la Diputació de Barcelona, Gregori Mora, ha posat un exemple de sensors in situ. Here you can access to the websites of these platforms, so you can see the different sensors or the public information that they have. Okay, I can show you. Well, I'm going to explain you that here we have a sensor of counting people. So right now we are being monitorized by that platform, and also there is a sensor of noise. So all this information we collected with a platform, and here there is a screen. After the presentation, you can go and see the data in real time. Gregori Mora ha explicat que cada vegada més les empreses privades s'interessen per utilitzar el Sentilo i per això ha exposat què pot fer el sector públic per promocionar-lo. One of the powerful tools that we have is procurement contracts. So what the most important thing probably what we have to do is in our contracts to add all these clauses that says that any new service that can be used in the public sector had to implement these tools. Sentilo ajuda el projecte de fer de Barcelona una regió intel·ligent, amb un estalvi econòmic i ambiental, una gestió eficient dels serveis i amb el foment de la participació ciutadana.